Josep Antoni i tinc un compromís en la història i la cultura local. Fomentarem el potencial turístic del Palau com a centre neuràlgic de les rutes per l'Horta. A més, promocionarem el comerç local amb els bars i els restaurants com a referent d'aquestes rutes turístiques. També proposem la creació d'un museu etnogràfic local per a que recopilen totes les peces arqueològiques trobades al nostre poble. I promourem estudis per a buscar i trobar antics assentaments humans al nostre terme. Soc Nicolau Claramunt i tinc un compromís amb la història del Baix.